La llum d'aquest Barça no s'apaga mai i Abu Dhabi va tornar a brillar amb força a l'estadi Ziet Sport City contra l'Estudiantes de La Plata. Dissabte, 19 de desembre del 2009. Comença la gran final del Mundial de Clubs. Els blaugranes estan només a un pas de la glòria eterna. La sisena copa és a tocar. En un partit en final d'infart, el Barça escriu la pàgina més brillant de tota la història del club gràcies a la persistència d'un equip que vol continuar guanyant-ho tot. Tonight's gonna be a good night. That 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 tonight's gonna be a good night. Tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. Tonight's the night. Let's live it up. I got my money. Let's spin it up. Go out and smash it. Jump out that sofa. Let's kick it. Fill up my cup, Mazel tov. Look at her dancing, just take it off. Let's paint the town, we'll shut it down. Let's burn the roof, and then we'll do it again. Let's do it, let's do it, let's do it, let's do it, and do it, and do it. Let's live it, and do it, and do it, and do it, do it, do it. Let's do it, let's do it, let's do it. 'Cause I got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. A feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. Tonight's the night. Hey, let's live it up. Let's live it up. I got my money. Hey, let's spin it up. Let's spin it up. Go out and smash it. Like oh my God. Like oh my God. Jump out that sofa. Come on. Let's kick it up. Mazel tov. Look at her dancing. Move it, move it. Just take it up. Let's paint the town. Paint the town. We'll shut it down. Shut it down. Let's burn the roof. And then we'll do it again. Let's do it, let's do it, let's do it, let's do it, and do it, and do it. Let's live it up and do it, and do it, and do it, do it, do it. Let's do it, let's do it, let's do it, do it, do it, do it. Here we come, here we go. We gotta rock, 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 rock. Easy come, easy go. Now we on top, feel the shot, body rock, rockin', don't stop. Round and round, up and down, around the clock. Monday, Tuesday, Wednesday, and Thursday, Friday, Saturday, Saturday to Sunday. Get with us, you know what we say. Party every day, party every day, and I'm
Aquest grup humà té un líder i una ànima. Té un personatge al voltant del qual gira tot l'equip, perquè ell és la peça clau de tots els èxits. I've been searching a long time. Someone exactly like you. I've been traveling all around the world, waiting for you to come through. Someone like you, make it all worthwhile. Someone like you, keep me satisfied. Someone exactly like you. Waiting for you to come through. Someone like you, make it all worthwhile. Someone like you, keep me satisfied. Someone exactly like you. Someone exactly like you. Someone exactly like you. I tot seguit, la temporada perfecta. El cercle de les 6 copes es tanca amb aquest documental. I did my best to notice when the call came down the line, up to the platform of surrender. I was brought, but I was kind. La crisi econòmica i financera toca de ple al carrer i es La crisi aguditza una de les tendències Bancs i socials. caixes lideren les pèrdues, també ho fan les construccions. Han ensorrat novament. Enmig d'aquesta situació de greu crisi, la Buddy, you're a boy, make a big noise, playing in the street, gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place, singing, we will rock you. We will rock you. L'any 2009, l'any de la greu crisi econòmica mundial, el recordaran sempre els seguidors del Barça com el del triplet. Copa, Lliga i Champions. Joan Laporta no oblidarà tampoc el 2009. En menys d'un any va canviar una moció de censura per un triplet terapèutic. Al mes de juny del 2008, el club estava immers en una greu crisi institucional. Dues temporades de mals resultats esportius van portar la directiva a les urnes per ser ratificada pels socis. Al juliol la crisi semblava arribar també al camp. Ronaldinho era traspassat al Milan. I enmig d'aquest moment complicadíssim, Laporta se la juga oferint la banqueta del primer equip a Pep Guardiola, que només tenia un any d'experiència a tercera divisió amb el filial del Barça. En la decisió final de fitxar-lo hi pesa molt el coneixement que té l'excapità del Barça de tot l'entorn del club. Just començar 2 partits de Lliga i cap victòria posen en dubte la base del projecte. Però Guardiola no canvia res, segueix fidel al seu estil i, sobretot, comença a explicar a tothom les claus de la seva filosofia. Nosaltres estem fets per atacar, per agafar la pilota, per jugar bé, per defensar bé amb la pilota. Per defensar bé. A
la tercera jornada al Molinón comencen les golejades i Guardiola es converteix en l'autèntic discjòquei que marca el ritme de la banda sonora de la temporada perfecta dels tricampions. Les alegries que viuen els jugadors al camp dirigits per un jove tècnic de la casa arribaran al carrer, on els aficionats celebren un triplet històric. No hay nada mejor que hacer y es lo que hay que hacer, es lo único. Nuestra gran virtud es esa, el trabajar. Guardiola tornava al gran escenari dels seus millors èxits esportius com a jugador 8 anys després d'haver dit adeu als 4 costats del seu estadi preferit. En Pep representava el jugador que havia mamat el sistema de joc de Johan Cruyff i que havia ampliat la seva experiència amb l'etapa al Brescia. En el retorn a casa, el tècnic català incorpora l'essència del joc del Dream Team, la cultura de l'esforç i del treball que ha après jugant a Itàlia, tot plegat amb l'objectiu d'aconseguir que el Barça jugui com un equip. Aquesta és l'obsessió, que els jugadors s'ajudin i siguin solidaris sempre. I això es comença a fer amb petits detalls, com quan al novembre Guardiola fa viatjar tot l'equip a Pamplona a l'enterrament del pare de Juan Carlos Unzué.